La plataforma Ridaura Junts i l'Ajuntament han volgut denunciar aquesta tarda una falta de transparència total per part del Consell Comarcal de la Garrotxa. Blanca Gómez, de la plataforma, ens ha explicat els detalls. Al Consell Comarcal de la Garrotxa hem vist que la transparència no és del seu agrat, o sigui, no és del nostre agrat. El dia 11 de juny el Consell Comarcal del Ripollès es va reunir amb representants de l'empresa Teredo i la nostra opció va ser posar-nos en contacte amb el Consell Comarcal de la Garrotxa per avisar que l'empresa s'estava posant en contacte amb el Consell Comarcal, que abans que tinguessin aquesta reunió amb ells ens avisessin, perquè ens agradaria tenir una reunió prèvia per donar documentació tècnica sobre el que era el fracking. El senyor Josep Berga ens va manifestar i ens va dir que rotundament que no s'havien reunit, que no tenien notícies de l'empresa, i aquí es va acabar la història, que si es posaven en contacte ens avisarien abans per poder fer la reunió. La sorpresa va ser que el dia, això era l'11-12, el dia 13 va haver-hi Consell d'Alcaldes, i a dins del Consell d'Alcaldes ens vam enterar que el Consell Comarcal de la Garrotxa ja es havia reunit amb l'empresa el dia 11. Segons Marc August, de Ridaura Junts, els representants de Teredo Oils estan intentant acostar-se a les institucions mostrant la seva millor cara. Nosaltres hem denunciat reiteradament la falta de transparència en l'administració pública, començant pel govern català, i ens preocupa bastant veure que el Consell Comarcal de la Garrotxa segueix amb aquesta dinàmica i que es reuneix amb una empresa privada, una empresa d'aquestes característiques que sabem tots que sempre solen portar darrere coses, diguéssim, dubtoses, se reuneix d'esquenes al territori, d'esquenes a la plataforma, sense informar i amb una opacitat absoluta. I el que denunciem és que des que es va iniciar aquest procés hi ha hagut una falta total de transparència, ho hem denunciat públicament moltes vegades i ens deixa una mica perplexos veure que segueix sent així i que no ha canviat. El que es va saber fa poc és que aquesta empresa tornaria a iniciar els tràmits per demanar de nou aquest permís i per fer-ho va associar-se amb un senyor que es diu Ignacio Ozcariz, que és el senyor que s'ha reunit amb el Consell Comarcal del Ripollès i que, per el que hem sapigut a posteriori, també s'ha reunit amb el Consell Comarcal de la Garrotxa. Una mica l'estratègia que està duent a terme Teredo Oils per tornar a sol·licitar el permís és intentar apropar-se al territori, en certa manera intentar mostrar una cara simpàtica, intentar apropar-se a les institucions locals i comarcals per tenir un pas més fàcil per poder fer aquest negoci. Demà a les 4 de la tarda la plataforma es reunirà amb Espona del Consell Comarcal perquè volen demanar explicacions sobre la reunió, ja que estan preocupats d'aquesta manca d'informació, però en cap cas pretenen tenir una mala relació amb la institució. Des de l'Ajuntament també s'han posat d'acord amb la plataforma per fer front plegats a aquesta situació. El Consell es va comprometre a que qualsevol actuació que fessin aquestes empreses sobre el territori notificarien els ajuntaments afectats, que en aquest cas som nosaltres, i aquest compromís l'ha trencat absolutament. Fins al punt que l'ha trencat amb nosaltres, que el vicepresident del Consell també es va comprometre amb la plataforma a dir-ho quan hi hagués una reunió, i aquest compromís també es va trencar. O sigui, ni el president ni el vicepresident han dit absolutament res, ni a l'Ajuntament ni a la plataforma. La plataforma i l'Ajuntament demanen, doncs, explicacions al Consell Comarcal. I nosaltres també el que voldríem és demanar al Consell Comarcal explicacions respecte a aquesta actitud poc transparent i a aquestes reunions que han hagut. No explicacions a nosaltres, sinó explicacions a tota la ciutadania de la comarca, perquè creiem que és necessari que s'expliquin i expliquin el perquè d'aquesta actitud i el perquè d'aquesta manera de fer.